si el que volen és canviar les regles del joc perquè quan comenci a haver recuperació econòmica Espanya sembli més al Marroc que Alemanya, doncs escolti'm, no cal seure, I ara doncs queda un reajustament més aviat a la mitjana empresa, més aviat a aquestes empreses que estan en un expedient temporal de regulació d'ocupació, que quan arribi el setembre doncs segurament que pesen les transaccions no sabem si hi haurà recuperació o no hi haurà recuperació. La patronal creu, i la COE en aquest cas, creu absolutament imprescindible de que es torni al diàleg social. El que no ens poden deixar de dir a la patronal és que no diguem res. Nosaltres creiem que això no va bé, el mercat laboral no funciona i posem sobre la taula tota una sèrie de mesures.